Obrim el focus i repassam les dades de tota la comunitat. Salut notifica 174 contagis més en les darreres hores i de curats n'hi ha molts manco, només 64 altes. Per tant, han de lamentar també dues morts més i els casos actius augmenten en més d'un centenar, ja fregant pràcticament les 4.000 persones que passen la malaltia ara mateix a les Balears. De tots aquests casos actius, n'hi ha 205 que han hagut de ser hospitalitzats, la majoria a Mallorca, on, per cert, en les darreres hores s'han donat 5 altes. També n'hi ha dues a Menorca i, en canvi, a Eivissa hi ha un pacient més a planta. A les unitats de cures intensives baixen els ingressos a totes les illes avui.